la meva relació amb la fotografia realment neix en el moment que, després d'haver fet fotos durant molts anys, perquè bueno, el meu pare era aficionat a la fotografia i feia des de petit, descobreixo que hi ha un moment en què s'ha d'aprendre a fer coses. Estudiar fotografia, una mica entendre quin és el procés per poder fer les fotografies que vols. Jo penso que aquell és el moment en què realment neix la relació amb la fotografia. Sempre he dit que la fotografia per mi està com la meva amant. M'ha seduït sempre la màgia, de, sobretot del laboratori, em segueix sorprenent i això és el que realment m'enamora. Todas las opciones que tienes a nivel de, para experimentar, a nivel de negativos, puedes escoger un montón de tipos de diferentes carretes y cada uno te aporta un resultado distinto. Y luego finalmente, pues la incertidumbre de la magia de cómo saldrán las fotos, la sorpresa final, eso también nos gusta mucho. Mi primer contacto con la foto surgió, bueno, no es que surgiera, es que pasó así por casa, ¿no? Todo el mundo, yo supongo que a todo el mundo le haya pasado, más o menos de mi época o anterior, de estar por casa y ver las camaritas estas de plástico, analógicas, claro, y pues cogerla y jugar. Tuvimos un primer contacto porque nuestra familia es una familia de fotógrafos y luego más adelante profundizamos un poquito más en el instituto. Hicimos una asignatura de fotografía, laboratorio, y pudimos trabajar un poquito más con los químicos, con revelando fotografías, positivando. Y ahí acabamos de ver que la fotografía nos gustaba y vivir esa magia que tiene la fotografía analógica, que en aquel momento era fotografía, sin el analógico. Es ahora que se tiende a discernir entre digital y analógico, pero bueno, entonces era fotografía. Home, a mi la fotografia m'aporta moltes coses. La primera és que és una cosa que m'agrada molt fer. Dos, que jo, a nivell de caràcter, soc una persona que soc molt observador, soc poc participatiu i m'agrada fer coses sol. Desde el primer momento te involucras en el proceso, porque en la foto analógica tienes que empezar desde antes de tirar la foto, ya que no vas a llenar un carrete entero con tonterías o con fotos malas. Y bueno, es eso, desde el primer momento ya estás involucrado, ya estás preparando, luego ya haces la foto, esperas que salga, ¿no? Incluso después, no es un pim-pam con la foto digital, que la hago y la puedo mirar y tal. No, tienes otro proceso. Tienes el proceso ese guay, ¿no? Que es el revelado. Revelas en casa o donde puedas, en algún centro cívico o en alguna escuela. Y es eso, tienes tu tiempo, es un proceso. Y estás todo el rato ahí y tú formas parte de ese proceso. Y me gusta eso. Sí. Creo que es bastante más complicado dedicarse profesionalmente a la foto analógica que a la digital. Sobre todo por tema económico, que es lo primero, ya que, y, bueno, económico y tiempo de entrega. Porque un cliente lo que quiere es, lo quiero ya, lo quiero para ayer, la típica frase de lo quiero para ayer y lo quiero barato. Inconvenients com a tals no té inconvenients. És com pintar a l'oli o pintar amb aquarel·la. Són tècniques diferents per aconseguir alguna cosa semblant, però no hi ha realment un inconvenient. Simplement requereix, tampoc et diria que requereix més temps, és un temps que inverteixes en una altra manera. La gent que treballa molt en digital es passa molta estona davant d'un ordinador. Bueno, si treballes amb suport químic, com fotografia analògica, on vulguis, doncs et passes més estona dintre d'un laboratori en un moment donat. És igual, vull dir, en temps final és el mateix. El que sí es produeix menys, perquè és un procés més artesanal i requereix per cada imatge doncs, bueno, un procés diferent. Però aquest produir menys implica que produeixes millor. La gente en general no valora la fotografía. O sea,
actualmente está... La gente hace fotos con móviles, la gente hace... Todo el mundo tiene una cámara digital hoy en día. Es que todo el mundo se cree que hace fotos en sí. Una de las posibles ventajas, tampoco sé si sería un avantatge, pero bueno, una característica de la fotografía amb suport químic es que tú no veus el que fas. Com que no veus el que fas, no perds temps pensant o mirant el que has fet, sinó que estàs pensant en el que has de fer. Ara, viure de la fotografia professional, que és el camp que jo toco a diari, que és la meva feina, el professional està tocat, bastant tocat. Però degut justament a aquesta altra fotografia, la digital, hi ha un munt de gent, intrusos laborals, que dic jo, que han fet molt de mal amb la fotografia tradicional. No creo que el material que se use haga mejor o peor a un fotógrafo. Sí que creo que un fotógrafo que se forma en analógico tiene una visión diferente de control de luz. No digo que un digital no pueda, ¿no? Solo que se aprende de forma diferente, es una didáctica diferente. La gent que treballa en digital, per exemple, ha tingut molts ordinadors, moltes càmeres, moltes actualitzacions. Si el sacrifici és econòmic, jo crec que no. La meva fotografia és econòmica en quant a materials, no quan en temps. El temps és molt més costós per mi. Dedico molt temps que no a altra persona fent el mateix digitalment, que és bastant difícil de fer. El público general no conoce, desconoce un poco el trabajo que hay detrás. Lo aprecian más los profesionales o los galeristas, que sí que le dan más importancia al resultado final. Creo que se puede vivir de la foto analógica, pero si eres reconocido fotógrafo y vendes tus fotos analógicas. Un negocio normal de fotografía, me refiero a normal, a hacer books, bodas, cosas de estas, la BBC, bautizos, bodas y comuniones, no. Necesitas eso, porque el cliente exige rapidez y el cliente exige económico. Entonces, con la foto analógica no puedes aportar esas dos cosas. No es fácil vivir de la fotografía en general. Si eres especializado en fotografía analógica, pues es más complicado, pero se puede vivir. De hecho, hay empresas grandes como Lomographic que viven de la fotografía analógica, Impossible Project vive de la fotografía analógica, que apuestan. Role, Ilford, bueno, diferentes empresas que apuestan y viven de eso. Vale, avui en dia, aquesta popularització, alguns diuen democratització, jo crec que és popularització de la fotografia, implica que la facilitat d'obtenir una imatge, que no una fotografia, fa que el 99,9% de la població no tinguin la més mínima idea de què representa realment obtenir una bona fotografia, una fotografia mínimament ben feta. Que entendemos que hay un público todavía que trabaja con fotografía analógica y para ellos decidimos montar esta tienda como una especie de refugio para que puedan comprar carretes, para revelar, para que puedan encontrar cámaras. Ha disminuido mucho el uso de la fotografía analógica, pero todavía existe gente y gente activa que hace fotos y para ellos estamos aquí. Evidentment, l'únic que s'ho guanyen d'aquest tema de l'intrusisme són les botigues, les únics, perquè és un negoci. Quan més intrusos, més negoci. Però què més dona un intrus de fotografia que un intrus de pintura? Tothom pinta, tothom dibuixa, tothom escriu. Cadascú al seu lloc hauria d'estar, però el temps ho posa tot al seu lloc. Una fotografia, com diuen els americans, print, és una còpia. Jo no puc ensenyar negatius. Tu no ensenyes disc dur. S'han d'ensenyar còpies. L'obra final d'un autor sempre és una còpia. L'obra final d'un pintor és un quadre. L'obra final d'un escultor és una escultura. La d'un gravador, un gravat, no és la planxa, no és el fang, no són els pincells ni els pigments, és l'obra finalitzada. És una qüestió estadística. Si augmenta la quantitat de gent que fa una cosa, el nivell mig baixa. Això és de calaix.
A vegades amb companys treballant faig una mica la comparació, és una mica com intentar estar cuinant plats d'alta cuina per un públic que amb un burger refregit és feliç. Seria una mica la idea. Llavors jo apreto el botó i em surt un burger refregit. I hòstia, ja està, ja sóc, ja estic content. Llavors realment aquest esforç, aquesta popularització, hi ha molta gent que diu que li fa molt bé a la fotografia. Jo no ho tinc tan clar. És com la, si ho compares amb informació, la millor manera de desinformar a un públic és sobreinformar-lo. La figura del fotógrafo está mucho más valorada fuera de, bueno, yo creo que está mucho más valorada fuera de España. Sobre todo en Estados Unidos, por muy así que sean, el tema arte y el tema fotografía. Los fotógrafos están aquí y se les valora y en cierto modo se les mima, ¿no? En España no. En España es, si yo me compro una cámara que hace unas fotos, no, perdona. Tú harás las fotos con esa cámara que te ayudará, pero las fotos las hace una persona. A França ha nascut una estètica que es diu slow photography. No perquè sigui lenta la de velocitat, no, és perquè és lent la manera de fer-la. Trípode, càmera de gran format, pensa, reflexiona, dispara, i tot el temps que faci falta. Hi ha autors que fan aquest tipus d'imatge i estan tot un dia per fer una foto. Impensable amb tecnologia digital. És de tontos. El digital faràs el mateix joc que un fa una foto, 500, però com seran totes iguales. En principio, nosotros pensamos que es interesante que en todas las escuelas se dé un mínimo de fotografía analógica, y cuando hablamos de fotografía analógica hablamos de laboratorio, porque a la hora de la técnica es muy parecida a utilizar una cámara analógica o digital. Hablamos cuando el tema laboratorio, positivar, revelar, carretes, eso tendría que haber, sería interesante que hubiese un mínimo para sentar unas bases. D'entrada, les escoles que decideixen no fer fotografia analògica haurien de canviar el nom, s'haurien de dir escoles d'infografia, no de fotografia, perquè per mi la informàtica té molt a veure amb aquest tipus d'imatge, la que diuen vulgarment digital. Entiendo que lo hagan porque lo que estamos hablando todo el rato es el tema económico. Es mucho más fácil montarte un par de salas de ordenadores que montarte una sala de revelado analógico. Entendre què és el procés fotogràfic, sobretot per la gent que li agrada el blanc i negre, entendre què és el blanc i negre, aprendre a veure en blanc i negre, etc., és una ajuda brutal. Que és imprescindible? No. Que és necessària i que realment és molt útil? Sí. Però, bueno, diguem que el públic mana, i a la que una escola deixa de fer-ho, normalment els estudis de fotografia no són estudis reglats habitualment, i llavors hi ha una competència de mercat que no pots estar fent passar pel tub o la gent a dedicar unes certes hores a aprendre fotografia analògica quan la resta no ho estan fent i la gent no ho vol, per la raó que sigui. La foto analògica actualmente lo que hace es vivir dentro de cada uno que vive la foto analògica. Vive sobreviviendo. Por así también, ¿no? Se puede decir. Clar, és que què és viure i què sobreviure? Crec que la fotografia analògica viu perquè hi ha molta gent que s'hi dedica. Ara, a més, sembla com si hi hagués una mica de repunt de la fotografia d'aquest tipus de tècniques, igual que els vinils, que fa uns anys era... I ara la gent torna a comprar vinils, no? És més, hi ha marques que segueixen produint, hi ha noves pel·lícules que segueixen sortint, hi ha papers fotogràfics que segueixen renovant, vull dir que hi ha una indústria al voltant que segueix vivint. Millor o pitjor, no està en el seu millor moment, òbviament, però jo penso que viu. El futur de la fotografia analògica depèn molt de vosaltres, dels joves que treballen ara, que han descobert el Polaroid, que han descobert l'estil l'homografia, que esteu descobrint moltes tècniques de sempre amb materials tradicionals. Depèn molt de vosaltres, perquè nosaltres, els que ja som grans, desapareixerem. L'únic que quedarà de nosaltres és el que hem fet. Lo que aporta la foto analògica hoy en día es eso, es que te enamoras de ella. O sea, tú pones la foto analògica y si realmente te gusta, no la olvidas nunca. Entonces, en estas pequeñas cosas, con que una persona le llegue, la foto analògica vive. Puede que no te dé dinero, pero vive. Vive dentro de cada persona que se ha enamorado de lo que es un proceso analógico. Y eso es lo bonito, ¿no?, de la fotografía analógica.